Bé, no, no és un recordatori, sincerament. Quan afirmo que realment la intervenció de la Núria ha estat tan excel·lent, pot enviar tot. I també dic que realment, sincerament, crec que amb la teva intervenció ja està gairebé tot dit, no? I és suficient. Tanmateix, la validat i la gentilesa de convidar-me a parlar, no? I per tant, moltes vegades no puc dir, no era possible de fer-ho, però sí que després he sentit que necessitava escala i això. I quan t'escoltava, em venia aquella frase de sabeu un dels vídeos que vam fer a l'Amèrica als Estats Units dels anys 60, 70, 50, no? Fins als 60, un dels grans vídeos de l'Amèrica als Estats Units i se'n funciona un dels nostres, que són els meus referents revolucionaris, quan deia, vigileu amb els mitjans de comunicació perquè aconseguiran que estimeu el presó i odieu el que dic. I quan em sentia, no, quan feies aquest plan d'estar ben fet de tota la campanya mediàtica contra l'independentisme des de la caverna i els ciutadans de la caverna, m'he deixat pensar en el que ells aquesta frase tan al·lucida de la revolució. De fet, poc abans de caure l'assistent, abans de l'estat i de l'oficina de l'estat de l'estat. I certament aquesta campanya que tu citaves, això no és fet estem al vici. Pensem que l'estat espanyol pràcticament, com aquest tipus, ho he dit des del punt de vista de tota la seva acció repressiva, que la caverna mediàtica ha començat a funcionar. A partir del dia 17 d'agost ja hem vist que feien un pas endavant des del punt de vista de la seva violència mediàtica. Però tingueu present que efectivament això no és el fet de començar. La necessitat de l'estat és molt més gran del feixisme, de la caverna, de la llibertat de la caverna. Estigueu preparades, estigueu preparats per tenir molt present sempre amb el progrés. I fer-ho present a amics, a companys, a camarades, a família, a tothom, amb aquesta frase. Tingueu molt en compte perquè el pensament de la situació faran que ho dieu a l'últim i que estigueu a l'últim. Bé, em tindreu demanat que posi l'accent en la meva intervenció sobre el tema educatiu, així que ho faré. Des d'aquí, doncs, comentar amb la intervenció més endavant que ha fet l'Andrea sobre el fet que ja aquí mateix, al davant, el referèndum de l'octubre i de la construcció de la nostra república. Bé, pel que fa al sistema educatiu, efectivament, busca, és obvi, no diré cap novetat ni fes cap descoberta, que és una aula i és un pilar fonamental pel desenvolupament humà i per la transformació social d'un país de qualsevol. La nostra no és excepció d'aquesta. Per tant, no és d'estranyar que la CUP en aquests moments doni una gran centralitat, una gran importància al tema de l'educació, als ajuntaments, des de la Unió Popular, des de la Regió de tinguem molt clar que en el procés substituent hem de tenir obrir, si no anem al referèndum de l'octubre, el tema de l'educació ha de ser un tema central. Hem de donar molts esforços perquè realment el model educatiu és un dels pilars bàsics per construir un determinat model de país i un altre. Hi ha una relació directa entre model educatiu i model de país. I hem de dir en aquest sentit que avui el model educatiu català és encara dels pactes de la transició i del règim del 78. Per això, s'han finançat centres privats i les públics. Fins i tot els que s'agreguen per sexes, professen canvis religiosos i reconservadors. Tenim escoles catòliques que practiquen i fonen els seus alumnes l'extremisme religiós, el radicalisme religiós, que estan governades i que són propietat de grups religiosos amb un gran poder a l'estat a nivell internacional, però podem considerar, sense poc equivocar-nos, centres destructives, l'organització psicològica,
l'educació escolar mitjançant la divisió entre escoles populars i escoles artístiques. Una base d'aquest sistema de reproducció de la desigualtat, òbviament és la diferenciació escolar, també de les públics, d'escoles populars i d'escoles elitistes. Efectivament, aquest sistema és el que garanteix les diferències, les diferències en l'accés al coneixement de la formació i de la institució que permeten des de la infantesa de les classes socials. Disposant d'aquesta divisió social del treball de l'accés a l'escola. Les retallades que ha patit l'ensenyament en aquests darrers anys diu que encara ha de ser també per les vides, és veritat que aquest any el nostre nou pressupost substancial des del punt de vista de l'ensenyament per poder dir encara de col·locar-nos a nivells ja tan sols anteriors han col·locat les escoles públiques i les comunitats educatives catalanes en situacions límit de precarietat i de desgast, i experiències de primera mà, i han castigat un merescutament a mestres, alumnes i a famílies. Les escoles de sol i l'ensenyament secundari, especialment des de crisi, han un impacte molt negatiu sobre la llibertat i sobre la igualtat de comunitats de les classes populars. Nosaltres lluitem cada dia per acabar aquesta situació i fer del nostre ensenyament públic un exemple de qualitat i d'igualtat per a tots. Lluitem això des de les escoles, des de la línia, des del carrer, des dels sindicats, des dels ajuntaments, des del carrer. Però sabem que no assumirem plenament aquest objectiu d'igualtat i d'igualtat en el nostre sistema d'ensenyament públic fins que no trenquem amb el règim del 78, amb l'Estat, amb el fet d'una banda, i amb l'autonomisme i la LEC, per una altra, la LEC, la llei autonòmica, que es mou una manera del sistema, com és el passat anterior, aquest sistema de divisió social de l'accés al coneixement i de l'accés a la carrera, fins i tot a la política, i aquí és com s'ha de les coses de llistes, de formar les escoles, les escoles. Per a nosaltres, qualitat i igualtat vol dir un sistema públic, universal i gratuït per a tothom, des de l'escola que som fins a la universitat, sense diferències entre escoles de primera i de segona classe, sense segregació escolar. I a propòsit de tot el debat que s'ha produït a partir del 17-2, malauradament, és obvi que el sistema educatiu té una responsabilitat molt important per tal de construir una cultura social que sigui preventiva noves com també sigui preventiva de reaccions fascistes, reaccionàries homòfobes, etc. És un cuidat del sistema educatiu i tindrà un paper fonamental. Això ja l'ha dit, ja l'està tenint, però òbviament dintre d'un sistema de gran molt més ampli del sistema educatiu per si sol no podrà en aquest empat cal unes polítiques integrals, transversals, educatives, socials, culturals que ens creïn el nostre país una cultura no permetin fenòmens de manipulació psicològica i sectaris com els que es produeixen el racisme també d'altra banda vull posar molt especialment l'accent en això que ens permetin superar aquest sistema de segregació escolar. Nosaltres no volem escoles d'especial complexitat que siguin canvis d'or on segregada la població amb necessitats educatives especials o amb especials dificultats socials. Nosaltres volem escoles excel·lents, escoles de primera qualitat i de primer nivell per a tothom, on tothom hi vagi, i on aquelles diferències que es donen en la societat, amb ingressos econòmics, amb de grau cultural de les famílies, etc., quedin dissoltes i desapareixin de l'escola. Que l'escola sigui un lloc de convivència entre tothom,
condicions d'igualtat. Realment, si més no, durant les hores de la segona, sigui aquell lloc on les diferències de classe desapareixen, on les diferències de comunitat social desapareixen, on les diferències des d'un punt de vista de qualitat de vida desapareixen, perquè ja és igual, tothom aprèn a viure de tot. I sembla que això és el principal objectiu per tal d'evitar sistemes com l'actual que separen la classe social, que protegeixen els partits educatius, que segreguen, que creen guerres, però no volen evitar dificultats per als educatius, però no deixen de ser espais segregats per la societat. Trencar el règim dels 8 i el del comunisme, del Catalunya de la nit, també vol dir avui, en aquest moment, separem, vol dir referèndum sí o sí, vol dir guanyar-ho, vol dir proclamar la independència de la República Catalana i amb ella construir la nova escola republicana, la nostra nova escola lliure per a tothom. Evidentment, si guanyem el referèndum a l'octubre, com és de guanyar el poder, aquesta és la clau que ens obre el marc d'un procés popular, un procés popular de debat social, de lluita social, perquè el país que volem, el país que volem construir la demà de l'octubre, no només el definirem en el Parlament, doncs és definir el debat social, i el debat social serà o serà un altre depenent de la lluita social, que és el carrer, que hi hagi els sindicats, els moviments socials, que hi hagi l'espai públic, això condicionarà el debat social, i això que condicionarà el debat institucional, que és el debat participatiu, el debat institucional, que sí que els que ajudem per fer aquest procés. Però efectivament, l'octubre és la clau que ens obre el pany. Aquest procés és un procés per discutir quina és la república que volem i quin és el país que volem. Per nosaltres, òbviament, aquest procés constituït ha de ser l'oportunitat, com a CUP, com a Esquerra Independentista, per tal de fer avançar el nostre projecte polític a la nova societat i a la nostra república. Estem absolutament convençuts, estem absolutament convençuts, que tenim moltes oportunitats de fer avançar les polítiques socials. El règim del 78 del sistema autonòmic amb les condicions actuals del que vol ser la política autonòmica. És veritat que el nostre projecte costa de fer-ho avançar, però estem absolutament convençuts que el moment de crisi, de producció, de tractament del sistema autonòmic, de tractament al règim del 78, d'esquinçament, de disrupció, de crisi del sistema de poder, fins avui, això allibera, esferma, enorme potencial social, enorme capacitat social, que sens dubte farà que reivindicacions, que projectes, que són possibles, que no es parlen els interessos i els beneficis de la majoria, però que avui estan silenciats, tenen l'oportunitat d'expressar-se amb molta més força i, sobretot, amb igualtat d'oportunitats i de condicions. A la cita del 78, la Constitució de l'Estatut es va fer privilegiant la paraula i el poder, doncs, donant molta més força a les forces reformistes, imaginant que la paraula de les forces revolucionàries, nosaltres volem que el 1 d'octubre, el procés constitutiu de la República, posi en pla d'igualtat les propostes dels uns i dels altres, els projectes socials dels uns i dels altres. Estem convençuts que en aquest context el projecte social de la sistema de l'Estat igualtat, a igualtat de condicions, en un debat realment democràtic, segur que tindrà una política de suport social i segur que tindrà una incidència molt rellevant en la nova república. I efectivament, referèndum de l'octubre vol dir mobilització popular, vol dir participació, vol dir desobediència, vol dir resistència davant la revolució de l'Estat espanyol. Mobilització, participació i desobediència són les principals garanties del referèndum per a destituir el règim del 77 i construir un nou país per a tothom, que tingui una nova escola republicana com a fila bàsic d'inclusió i igualtat. Això vol dir que hem de tenir, però hem de tenir una gran determinació, una gran contundència davant les situacions, si és que es produeixen, davant les violacions, davant les negligències, davant els passos enrere. Abans de l'octubre o després de l'octubre, vol dir venir del sector resultat. No, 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 no,
que siguin els comuns, des d'aquest acte, des de la gent de tot arreu, que tinguin consciència que en aquests moments són una gran baula de l'estat català. Això és el principal. Hauran d'enviar la democràcia a la determinació suficient. Des de dret, sentit democràtic, la llibertat d'aquest país per als nostres interessos partidistes. Perquè no referent, ja ho veu, la democràcia de tot el país. És a dir, com que ara mateix no s'ha sortit una república de l'Estat, una república de l'Estat, una república de l'Estat, si ha de fer una república de l'Estat, una república de l'Estat, una república de l'Estat, aquest és el resum de l'Estat. Lamentablement, aquest és el discurs dels governadors per més. Tenen encara uns dies, tenen encara unes setmanes per reaccionar, allà on sigui, per tant, també els països catalans, fer avançar tant com sigui possible el seu projecte, com sigui la República. Estem oferint la safata, per tant, la valem i la valem aquesta gent, les quebres, que tinc clar de comprar-lo l'estat. Volem la república i l'escola republicana també per memòria històrica. Per homenatge també a totes aquelles persones que van lluitar el 37 del 39 després per la república que van donar la vida, que van donar tot, moltes anònimes i anònimes perquè a més a més encara no han aconseguit fer-los l'homenatge que mereixen, no han aconseguit procés de memòria històrica d'aquestes persones. Nosaltres no hem de fer una cultura tant la llei de la Coreta, però si no hem de ser un grup, però no només per alguns o alguns dels jugadors que s'han vist, sinó també pels nens. Òbviament, això va tenir una torna, va ser que no s'ha fet justícia amb la llei. Si no, fa justícia amb les víctimes, òbviament, perquè és justícia, reconeixement i reparació, ha d'haver-hi un problema de perdó, perquè algú que respongui aquests crims, si encara és viu, no, o si més no, per l'estat, no es faci cap de tornar la culpa a la cosa. Això és el que s'ha de fer. Per tant,
assenyala el territori de Nova Alacant en tots els països catalans, amb una societat solidària i lliure. Nosaltres, a partir de l'octubre, volem afirmar que volem sumar aquest debat de la llei 35, la revolució de la mobilitat, la revolució. Nosaltres, des de la cultura de la pública, volem la revolució, volem guanyar la fe, volem guanyar la república, volem la pau, volem la societat de la societat. Pensem que mereixem un país possible, que volem canviar tot i ho volem. No passarem per efectivament ser la nova, obligar tots els pares. I també el pare de nova escola, que és a dir, important, i fraternitat per arreu dels pares. Penseu que el 5-7 de setembre el Parlament, si tot va bé, no es fa rega, aprovarem en aquest ple totes les iniciatives parlamentàries i governamentals que donen pas ja a la Constitució. Thank you.
Llavors, bueno, serà que som oberta com una societat, com que estarem la setmana, perquè com que es farà, nosaltres com que ho sabrem, i aquesta repressió mediàtica, tot això, i que si hem de contestar, no hem de fer que es pugui, però tampoc no hem de perdre el temps intentant contrarrestar-nos, perquè la nostra batalla no és convencer a l'estat espanyol, no el convencerem. Llavors, la nostra batalla ha de ser convencer a qui després ens digui que reconeixen, que són nosaltres mateixos i les institucions internacionals. I, per tant, de vegades quan es fa aquest debat de les desacredits tant en justícia, en dic, no sé, una cosa o l'altra, i tot se va de mare, crec que per mi es perd l'energia, no es queda molt poc el temps, hem de tindre paciència i el que no hem de fer és entrar en provocacions absurdes perquè aquí ens recomanem que som anàrquics i els que estan més enllà del que no són els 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 que no són. Massa cura de reacció. Si no estàs corrent cada dia, si has de fer un experiment, no fas fàcil.
Thank you.
que se m'ho detrata, que els hi guanya, dius, la batalla, la parla per aquesta situació. Òbviament, estimulant el sí, com en lloc de la situació, no? Això no és el que és. Però també és molt important, no sé, que la gent no ho ha de fer. Això, que a vegades, com a demòcrates, a vegades, des de la nostra raó democràtica, Martín Villa, que és un mito estimat, per fer una expressió, eh?
carrer al davant de la gent i la gent des de part que s'hi ha de tenir això es pari de fer la puta no que doni la gana no tenen res que fer. La més absoluta